Farem avui, i aquí, serà l'acte de proclamació pública de la nostra candidatura a Catalunya. Moment zero, Presentem la candidatura a la llista representativa del Patrimoni Cultural Immaterial del Patrimoni de la Humanitat de la UNESCO. Aplaudiment, no? L'Ajuntament de Caldes dona el seu consentiment a la candidatura de la Federació Catalana de Catifaires perquè les catifes de flors formin part de la llista representativa del Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat de la UNESCO. Doncs estem molt contents de que s'hagi fet pública la candidatura avui a Caldes de Montbui en el marc de la 12a trobada d'entitats catifaires, en el context també d'un cap de setmana molt animat a Caldes amb la Fira de Nadal. És el recolzament de l'Ajuntament a una candidatura que creiem que mereix ser reconeguda perquè es tracta d'un art que es fa en diferents països, però que mereix tenir aquest reconeixement, aquest paraigües de la UNESCO, i sens dubte això faria que la feina dels catifaires, que moltes vegades és una feina molt voluntària i amb molta il·lusió i molta passió al darrere, quedés molt més reconeguda encara amb aquest premi, podem dir-ho així, a nivell internacional. Perquè aconseguim la nostra fita, arribar a l'UNESCO. En l'aire...